directora teatral, Dolors Vilarassau. Ens disposem a acceptar entre nos, com a lliure i igual, és nou catarrot, amb vanaglòria d'aquesta insígnia vilatana. Us juro per tots els tapissos del món mundial, però els de Sant Cugat, més. Sigueu, doncs, benvinguda a aquesta comunitat i sigueu feliç en ella amb tots nosaltres. Visca Catalunya! Visca els caparrots de Sant Cugat! Visca la cultura popular! Visca la cultura, que també és popular! Visca el teatre! I visca jo!